Bon dia, així és, per a sorpresa de molts conductors, aquest tram de l'Avinguda de Santa Eulària acaba de tancar-se des del carrer de Carles III, per allà per on s'està desviant el trànsit, i fins al carrer de Bartomeu de Rosselló. Durant tot el matí els operaris han estat instal·lant aquestes tanques metàl·liques al lateral de la via perquè els vianants no puguin accedir. Per tant, des d'avui i durant els pròxims 4 mesos, aquest tram de la via estarà tancat, cosa que afectarà també a les línies d'autobús, com és la coneix el centre d'Eivissa amb l'aeroport, i també la d'Esgorg i Puig d'en Valls. L'Ajuntament d'Eivissa recomana utilitzar a partir d'ara altres vies d'accés a la ciutat. Pel que fa a les obres dels tancs de tempesta, les està duent a terme l'executiu central per un valor de 6,5 milions d'euros, i es preveu que millorin la xarxa de sanejament de la ciutat. Aquí las obras son un punto interrogativo en Eivissa. Nunca se sabe cuándo empiezan y nunca se sabe cuándo terminan. Estaba intentando de comprender por qué se dan todo esto. Usted me lo ha explicado, es una de las más tonterías que se hacen en Eivissa. Nos reduzca mucho para el restaurante todo, ¿eh? Sí, como estaba por allí, ahora se pone por aquí, no sabemos cómo hacer.